Bon dia a totes i a tots. Estem arreplegant testimonis sobre experiències en confinament. El coronavirus ens està deixant temps i espai per a reflexionar, per a estar amb nosaltres mateixos i sobretot per a estar amb les persones amb les quals convivim. Des de SICOM hem volgut compartir les experiències, els comentaris i fins i tot les reflexions que ens han arribat en aquests últims dies. Jo a vegades vaig ser al garat, però no passa bé, sempre puig sudant, però mai m'avorris que ens ira. Però bé, que en casa s'està molt bé, amb la família s'està molt bé, i tindre temps està molt bé, però quan ho elegis és tu. Les persones estan confinades, però els animals estan ocupant les ciutats, perquè els bípedes, nosaltres, estem a casa. El planeta ho agraeix. I el futur, com diguem, és nostre. En la que jo crec que la gent s'està donant compte de que és el sector públic, és la ciutadania, la classe treballadora, llevant les relacions internacionals, la que ajuda, la que provoca, la que produeix el benestar a tota la societat i qui dona les ferramentes oportunes per a que tots estiguem bé baix a este sostre. I agrair a aquestes persones. Moltes gràcies. Que cal caminar cap a un futur fonamentat sobre el respecte. El respecte a les persones, a les nacionalitats, a les idees, a la natura, a la diversitat. Respecte és el camí del futur. I no sé si quan això acabe serem millors persones, tinc els meus dubtes, però espero que aprenem la importància de teixir comunitat, de donar-nos suport mutu i de defendre i protegir els serveis públics com ara la sanitat, que són els que ens estan salvant la vida. I també que ens adonem i reflexionem sobre si aquella rutina frenètica que teníem abans d'aquesta situació era tan normal o potser no ho és. I res, molts ànims a totes i tots en aquests moments. Hola, amics i amigues de SICOM. Desitjar-vos molta força, molt d'ànim, molta sort. Això també passarà, ho superarem i esperem que comenci una època més humana. Gràcies. És d'aquesta generació de la qual tant es parla ara, la que va passar la guerra. Va néixer a 1938, va patir la postguerra. El seu pare va ser sergent republicà. La por, la repressió... I sabeu el que fa ara? Màscares de tela per a tots els que li demanen. No es queixa, sosté el confinament amb una interessa i valor que enveja. La meua heroïna, la meua mare.